entranyes de la terra, està allà dalt, de tot. Anem a veure com se diu aquesta cova? La cova dels Pixats. Els Pixats. Sí, allà dalt. On? És aquella punta d'allà dalt, no? Punta, sí. Molt bé. I per què és que marxem cap a l'altre costat, primer? No, no, és per despistar. Ah! Anem allí, però anem a fer el tomb. Val, doncs au, som-hi. De la barranca. Que per cert, d'aigua, d'aigua, el que se'n diu aigua avui no em passa, eh? Passa gent. Passa gent avui. Mira. El barranc. Mira, aquí on estic jo. Aquí on estic jo hi ha rastre, estic passant. Mira a terra, està fàcil de bolets, eh? Rebellons a punta pala. Mira, mira, mira. Mira com surten, mira. Mira. Veus? Sí, sí. Què, vols hi fotrem baix o no? Com va massega. Ah, dita-la. Sort de les fites, que ens han guiat. Ens hem anat la merda bé, eh? Ara, Francesc, mos hem de despenjar. Quants són? 50 metres? Bueno, una mica més. Quants? 60? 60 i algo. Bueno, doncs ara, saps. On te la lligarem, les cordes? Bueno, tu aguantes, tu te quedes aquí i m'aguantes. T'aguanto. Me sembla que el lliguem allà darrere, eh? Hola, bon dia. Bon dia. Menja mandarina, Ramon. He menjat. Però de les meves. També tinc el poble txec, d'això. No, però no són tan bones. Mira, mandarines, mandarines. Aquí a Villana. Ara posa el cascarrot aquest. Dels anys 20. Ja tenim pas lliure, mano. Va. Som-hi? Ja pots entrar. Entro jo? El kit de supervivència te'l deixes aquí? Sí, jo pots porto armes ja. Mira, és una pila i un frontal. Fa llum, no? Bueno, algo de llum fa. Sí, era molt. Bueno! Esperem a la primera planta. Està ple d'aranyes. El llum meu és la merda. Hòstia, desaparegut. Thank you.
lluny del mal d'un so tan banal. Tot el que volia, tot el que calia, ho tinc als braços. Les paraules innecessàries tan sols poden fer mal. Promeses fetes per trencar-les, sentiments profunds, parles tan absurd. Els plaers queden com les penes, cauen en l'oblit, mots sense sentit. Tot el que volia, tot el que calia, ho tinc als braços. Les paraules innecessàries tan sols poden fer mal. Ho tinc als braços. Les paraules innecessàries tan sols poden fer mal. Tot el que volia, tot el que calia, ho tinc als braços. Les paraules innecessàries tan sols poden fer mal. Benvingut a la terra del senyor. Perquè aquí hi ha una falla tectònica que va haver-lo... Això no hi era. Aquest barranc? Això és nou. És nou aquest barranc, no? Això s'ha detingut aquesta matinada, segurament, no? Això ho hem fet, ho hem posat ara. El moviment sísmic. I clar, no hi comptàvem. I d'aquí allà, com a mínim, hi ha 7 o 8 quilòmetres a l'altra punta, no? Sí. L'última paret d'allà, encara que sembli aquí mateix. Sí, no, hi ha quasi 3 dies de camí. 3 dies de camí. I clar... No, no. Em sembla que és difícil travessar avui. Més que res perquè no he agafat la funda de bivac. I els que viures... Podríem matar algun os per menjar. Sí. Alguna bèstia d'estes que hi ha per aquí. No, podem trobar algun escarabat o... Ah, també. Oruga. Cada instant és l'únic, no repetirà. Sento que el cor ja no para de batallar i diu que no.